Pepe Azorín, pintor, gravador, dibuixant i escultor, llicenciat en Belles Arts per l'Escola Superior de Sant Carles de València. Ha estat 37 anys catedràtic de dibuix d'institut, professor de geometria descriptiva de la Universitat d'Alacant, membre fundador i president del col·lectiu d'artistes plàstics del País Valencià a Alacant. Ha format part dels 4 membres que han muntat el Museu d'Art Contemporani d'Elx. La seva obra se centra en la realització de formes humanes i vegetals. Ha realitzat més de 10 escultures públiques i més de 800 exposicions. Pepe Azorín, venim de veure en el campus de la Universitat d'Alacant dibuixant l'espai, però també té les mans de Sant Joan del Misteri en Elx i moltes més mans. Parle'ns, per a començar, de la conceptualització d'aquestes obres, el per què la mà en escultura, però anirem veient també que les gasta en dibuix, que les gasta en gravat. Molt bé, pues parlem primer de les mans, de les escultures públiques, que la majoria són mans, però bueno, comencem per la mà de la Universitat d'Alacant, és de ciment massís, de manera que pensa 55 tonelades. Primer la vaig fer en poliestireno, primer la fan xicotet, després l'amplien en poliestireno, i de poliestireno se la duen a la a València, en aquest cas, i vam fer un molde de 40-50 peces grosses, en 2.000 tornillos per unir-les. Entonces, en Alacant, en la universitat, van fer tota la base, la base que tenia 2 metres d'altura i 6 metres de diàmetre, i d'ahir uns ferros que dirien pa que fora. Entonces, anàvem posant totes les 40 peces, 40 i pico peces, i atornillades totes. Una volta que estava muntat, per dins tota una sèrie de ferros que em va fer un calculista d'estructures, Antonio García López. Entonces, què passa? Quan estava muntat, si haguessin tirat tot el ciment damunt, s'haguera tombat la mà. Entonces, el que vam posar és una caixa dels materials que posen per fer un pilar, però esto, 3 metres, 3 metres i 7 metres d'altura. Entonces, això ho vam plenar de terra, vam tirar 30 camions d'arena perquè no es menege. I una volta que estava aixina, entonces van vindre els camions con el ciment, i en un tubo gros anaven tirant-lo. Hi havia dins dos persones, que entraven per la part de dalt del dit, que hi havia un per entrar per ahí. Uno anava en un aparato per a que no quedaren huecos, i l'altre anava posant tot el ciment, hasta que va pujar dalt del tot, i se van eixir per ahí, per la part del dit. Això va estar 2 mesos i mig per secar-se bé el ciment. I una volta que ja s'ha secat tot el ciment blanc, el van llevar tots els ferros que havien posat al costat, tota la caixa gran, se van dur tota l'arena, i entonces van llevar tots els tornillos i va quedar la mà blanca. Esta. A continuació la vaig posar jo l'instrument, que molta gent li diu llapis, però no, és un instrument. I vaig gravar un lletrero que posa baix, que diu dibuixar l'espai. Dibuixar l'espai, bueno, la mà està en mig metro d'arena, o de terra, en el verd. I baix de l'arena de mig metro està tota la base. Que a més la base redona, que té 6 metres i 2 metres d'altura, no la vaig posar plana, sinó vaig posar inclinada, perquè quan puja i l'aigua entra per dir, se'n vaja. Bueno, pues la escultura, dibuixar l'espai significa la investigació. O sea, dibuixar és crear on no n'hi ha res. I per això, a part de l'escultura, en l'entrada de l'edifici del rectorat tinc dos dibuixos també de 2 metres i pico. Uno, que és la mà, com en la de fora, un dibuix gran de 2 metres 20, i l'altre de 2 metres 20 també, però horitzontal. De manera que una és la investigació i l'altra és llevar a efecte tot el investigat en horitzontal. Seria una. Dibuixar l'espai, dibuixar el futur, dibuixar la sabidoria... No, dibuixar vol dir investigar. Sí. Sobre el que no n'hi ha res, sí. És crear. Bueno, aquesta és la mà de la universitat, que és l'única que he fet en ciment. Perquè la resta d'escultures, que tinc moltes, ara parlaré d'algunes, són de bronze. Per exemple, en ells tinc 3 escultures. Una té 18 metres d'altura, que són les mans de Sant Joan del Misteri d'Elx. Una mà agarra un llibre i una altra un tros de palma. Té 18 metres.
Bueno, pues cada mà té 5 metres i mig de bronze. Després, en l'entrada del Parc Municipal, tinc una escultura de 3,20 metres, que és un abraç d'un home i una dona de cintura pa camunt de bronze. I després, a l'entrada del carrer de l'Hort del Cura, en Elx, tinc també una escultura més xicoteta, que té 2,5 metres, que són dos mans plenes de dàtils, i és homenatge al datiler. Pues mira, tinc moltes. En Sant Joan d'Alacant tinc un carrer que fan pilota valenciana sempre, pues me van demanar i vaig fer una mà en una pilota de bronze que té 3,5 metres o una cosa així. I en la base posa homenatge al lloc de la pilota valenciana. També en Alacant, en la avinguda Historiador Vicente Ramos, que va de la platja fins a Sant Joan, de l'Albufereta a Sant Joan, enmig tinc una escultura que no és tan gran, però el pilar té 5 metres d'altura i l'escultura de bronze té 3,2 metres. És una mà liant l'altra i és homenatge a l'infermeria, el posa baix en la placa de bronze. En Finestrat tinc 4 escultures. Una, Finestrat, està propera, sí. Una a l'entrada del poble, que té 4,5 metres, que és la mà de l'Auia, i està enmig d'un xarco d'Auia. Després, dalt del tot, tinc 2 escultures. Una, que és, me'l va demanar l'alcalde, dos mans treballant, i és homenatge a l'emigrant, perquè em va comentar l'alcalde que en els anys 60 es va quedar soles les dones perquè se'n van anar quasi tots a treballar a Alemanya. I llavors volia fer-li un record, això ho vaig fer. I a més, ahir dalt, també, com n'hi ha un teatre a l'aire lliure, em va dir, homenatge al músic, vaig fer una mà de 3,5 metres en una vareta, homenatge al músic. Però esa no, la grua no pujava. Vaig tindre que alquilar un helicòpter i vaig posar-la en helicòpter. Bueno, pues baixant, uno deia, esto, Ramon, pégate la volteta que encara no està... I al final, una miqueta a la dreta, i al final va deixar caure, bum, i va entrar dins tot. De manera que tinc una pel·lícula d'aquest acte. No? Bien, i una altra tinc en el cementeri, una ala de bronze, també de 3,5 metres, que té, l'ala significa la vida i la llibertat. Pues en aquest cas concret té un tall, l'ala. Què vol dir? La mort. Entonces la placa dalt, els fills de Finestrat, morts i desapareguts en la guerra civil i en la dictadura. Pues va vindre una dona, major, i em va dir, Pepe, mira, saps el que em va passar? Tinc molts records. Quan va acabar la guerra, el meu germà, jo tenia 9 anys, i el meu germà, que tenia 18 anys, se'l van dur a la presó d'Alacant. I entonces van dir, mon pare, com no, era d'esquerra però no havia fet res, va replegar informació de moltes persones i van fer documents. I quan tenia tots els documents, me diu, mon pare, acompanya-me que anem a la presó d'Alacant. Vam anar a la presó, vam presentar els documents i van dir, sí, això està molt bé, però fa 2 setmanes que l'han fusilat. La dona plorava, encara. Però, en fi, això són coses, escultures. Tinc una altra escultura que he posat en setembre, ara, en la OAMI, que l'han canviat el nom, EUIPO, que és de la Comunitat Valenciana. És un edifici on qualsevol cosa que tingues que estar en Alacant, qualsevol cosa que tingues que registrar en tots els països europeus, té que passar per allí. I ara han canviat el nom, ara ho diuen EUIPO. Pues treballen 1.800 persones en l'edifici. 1.800. Quan se va inaugurar fa 5 anys, 21 anys, 21 anys, ja me van encargar un dibuix que encara està penjat en l'entrada. El dibuix té 6 metres. I ara me van encargar també una carpeta de 100 gravats, que el vaig entregar i tal en l'acte d'inauguració a Roman Polaski, a Mario Monti, a gent molt important. Bueno, pues ara m'he encarregat aquesta escultura, que el pilar té 3,5 metres i l'escultura té 3,70 metres de bronze, i les ha agradat tant que m'han encarregat 100 xicotetes per a regals, que no el podia fer de bronze perquè no passen a l'aeroport. Les he fet d'un material mesclat de plàstic i pols de marbre, i estan entregades ja. Pepe Azorín és artista multidisciplinar. Bueno. Significa que és dibuixant, gravador, escultor, que és per el que més coneguem la seva obra. Va néixer a Iecla en 1939, però als 4 dies se'n van vindre ja els seus pares i, naturalment, vostè a Elx. Anem, si li pareix, a remuntar-nos un poquet a aquella època i així ens parla de la... Thank you.
néixer en 1939 i li va pillar de ple la postguerra civil. Podria contar-nos com va ser la seva infantesa? Pues mira, efectivament, mon pare i ma mare vivien en Alacant, encara que són d'origen de Yecla, yeclans, vivien en Alacant de l'any 34, antes de la guerra, de la guerra. Se van casar i van vindre a Alacant. Entonces, què passa? Que va haver tota la guerra i mon pare se veien en València, portaven les dones, van encarregar... I jo vaig néixer en l'any 39, el mateix dies que estava acabant-se la guerra. Però, claro, ma mare, que com bombardejaven Alacant, se'n van anar a viure en la seva germana, a Mutxamel, pues, quan volia néixer jo, pues, per estar en la família seva inicial, se'n van anar a Yecla, en el trenet, jo vaig néixer en Yecla. Però al néixer en Yecla, els 3 o 4 dies, va agarrar el trenet i se van tornar a sa casa de la camp, perquè havia acabat la guerra i ja no bombardejaven. De manera que jo reconec que estic tota la vida, des que vaig néixer pràcticament, en les palmeretes de la camp, la plaça Castelló. Pues molt bé, jo quan eixia de casa pues parlava amb tots els amics i tota la gent, naturalment en valencià. Mon pare i ma mare no parlaven en valencià perquè eren de Yecla, en la província de Múrcia, al nord de la província de Múrcia. Però tots els amics meus, que recorde una barbaritat de gent i de persones que podia... Però, en fi, vam deixar-lo, pues parlaven, jugaven de tot a la plaça Castelló. I ja, no, naturalment, jo anava a una escola que havia allí molt important, que era Don Baró. Don Baró, era una família de, molt important, i bueno, vaig tindre molts amics, que encara tinc molts amics d'aquesta època. De manera que jo recordo moltíssim, quan passe per Alacant, passe per la plaça Castelló, totes les cases antigues les han tombat totes i s'han tot noves, totes noves, menys la meua, que està perfectament com estava al principi, i ben conservada més. I faig fotografies com per tindre molts records de la meua vida en la plaça Castelló d'Alacant. Per què va decidir anar a València a estudiar Belles Arts? Bueno, la història és la següent. Mon pare era pintor, molt important, perquè en Alacant, com va faltar en el 84, li van fer dues exposicions, una a l'Ajuntament i una altra a l'Ateneu Artístic d'Alacant. Però jo, de jove, estava molt, molt format per mon pare, perquè a les 8 anys ja feia jo escultures xicotetes. I quan tenia 9 anys, vaig fer una escultura d'un metro vint gran, i un escultor molt important de Alacant me la va buidar en bronze. Bueno, entonces, jo, mon pare tenia una companyia molt gran de pintors. Mon pare pintava les lletres dels tramvies, de la plaça de Bous, dels camps de futbol, etc. Inclús va pintar els primers edificis grans de Benidorm. Per exemple, l'hotel Les Dunes. Jo l'ajudava molt i per això mon pare va guanyar suficient diners per canviar de casa al centre d'Alacant i en el carrer José María Pi, i des d'això ell se va autojubilar a 55 anys. Ja no pintava els diumenges, pintava tots els dies els últims 10 anys de la seva vida i fent exposicions. Jo, a l'edat d'anar a Belles Arts de València, que tenia 16 anys per ingressar en València, doncs vaig decidir, perquè no havia una facultat més propet que la de València. I a més mon pare, que ja havia estat en València també en l'any 32, utilitzant, no fent la carrera, però sí d'oient en la facultat, enviat per el general de València, que vaig veure com dibuixava, doncs vaig anar a decidir anar a València. I entonces tenia que tindre la beca de la Diputació de Alacant. Doncs el pintor Pérez Gil, que era director d'un edifici que havia en la Rambla d'Alacant i que se donaven classes nocturnes de dibuix de tot tipus, i de modelar, etc. I jo anava des que tenia 8 anys i mig, fins als 16 anys, doncs resulta que el Pérez Gil, al que precisament ahir se li va fer un homenatge en la Diputació d'Alacant, i jo vaig anar ahir, vaig estar en José, la seva filla, i un munt de gent. Pues ell va cridar a un escultor, que era professor meu també, que li diuen El Santero, que ha fallecit fa molts anys també, i m'ha de dir, acompanya a Pepe perquè el president de la Diputació li doni la beca per estudiar Belles Arts. Entonces el Santero m'ha dit, Pepe, prepara un dibuix, un quadre xicotet per regalar-se-lo al president de la Diputació. Vaig fer una taula xicoteta i se'l vaig donar.
I quan estava en el despatxo del president, que m'ho estava tenint molt bé, me va dir, entrega-li el quadre. El van veure el quadre i se va quedar tant el president que diu, tens la beca, tens la beca, tens la beca. I em va donar la beca, que eren 2.000 pessetes al curs, que era molt poquet, però ara, però en aquell temps sí que estava molt bé. Bueno, pues esto, jo naturalment havia decidit anar a València. Per entrar en València no s'entrava per la selectivitat, s'entrava per que tenies que fer un dibuix. Bueno, pues això estarà escrit. En l'any 75, que jo tenia 16 anys, m'ho van presentar 70 i pico persones per fer un dibuix d'una dona grega molt gran, d'Escaiola, en un paper d'un metro vint, i eren tan durs que van aprovar en junts 5 persones soles, entre elles jo. Bueno, pues resulta que el setembre van obrir una miqueta més la mà i van aprovar a 15 persones, de manera que un curs en Belles Arts en València en aquest any de 20 persones és un desastre, però no, senyor, perquè va ser de neu, perquè jo vaig veure el que feien, vaig cridar per telèfon a mon pare, que no havia mòbil, sinó un telèfon, i vaig dir que jo no me quedava un any fent això de primer. Aixos bodegons que jo sabia fer, aquestes escultures xicotetes, aquests dibuixos d'escultures d'Escaiola, etc. I mon pare, què vas a fer? El setembre me vam matricular el llibre, vaig a provar tot primer, que no li diem primer en aquella època, li diem preparatòria, i vaig passar a primer curs, que era el segon. I vaig fer la carrera, en lloc de 5 anys, la vaig fer en 4 anys. I en València ho vaig passar molt bé, perquè entonces la facultat estava en el barri del Carmen. I tinc una quantitat de records del barri del Carmen increïble, perquè jo vivia en la calle alta del barri del Carmen. I sempre pense en lo agradable que van ser no només l'estudi d'ahir i els professors i tot el que feien, sinó dels meus companys, que tinc moltíssims companys i bons records. Robois, jo què sé, una muntana de gent que eren amics meus en aquella època. Precisament de companys meus vaig ser l'equip crònica i podia contar moltíssimes coses, però tinc uns records impressionants dels meus estudis en la Facultat de Belles Arts de València. Però jo no me'n recordo de memòria molts cursos. Me'n recordo de Bamús, jo què sé, de molta gent, però no me'n recordo del nom ara. Bueno, la veritat és que la Facultat de Belles Arts va ser per a mi una gran experiència, tenint en compte que era molt jove i tal, no? I vaig tindre una cosa curiosa que vull contar moltíssimes, però el professor de gravat, que el gravat no era una especialitat, era simplement una assignatura que no figurava ni siquiera en la ESO. I havia en l'entrada de Belles Arts, a mà dreta, havia un pis i allà tenia l'estudi de gravat. I era el professor de gravat, que no me'n recordo ara del nom, que era tan bon gravador que havia fet el bitllet de la República. I mos contava ell que acabava la guerra, el cridaven a Madrid i s'anava assustat perquè l'acabava en presó o alguna cosa. Però no, era per a fer el primer bitllet de Franco. Bueno, doncs és una persona que parlava en valencià i castellà molt bé. Quan jo estava gravant, em diu, tu eres d'un poble d'Alacant? Diu, no, jo soc d'Alacant, capità. Ah, sí? És que aquí venia uno de, a veure, d'Onil, d'Alacant. Sí, dibuixava molt bé també, sí, sí, sí. Però està loco, s'ha anat a París. No sé qui és, i diu, espera un moment, agarra una escala de fusta, l'apolla i tenia un altillo dalt i totes les planxes bones les tirava a l'altillo. Total, que puja allí i sent un soroll de planxes, toma una altra, i quan tenia en mà tres o quatre, doncs mira, dame-la, bum, i les tira una. I eren les planxes de Sant Pere, que Sant Pere va fer 11 planxes. Eusebi Sant Pere. I resulta que quan jo vaig ser, quan vaig donar tota l'obra seua col·lecció a Alacant i va anomenar, vaig notar-hi de por vida, a 16 persones en l'any 78, doncs resulta que, com va vindre la democràcia, els partits polítics van anomenar 16 persones més. I entonces eren 32 persones. I jo des d'entonces soc en el MACA de la Junta General, però fa 28 anys van votar 5 persones de la Junta Directiva. Jo soc de la Junta Directiva. L'última volta que m'ho van reunir, quedaven des 32 persones, quedaven 21 persones. I van acordar no nomenar més, 21 persones, per Sant Pere, la col·lecció que tenen. I de la Junta Directiva, dels 5, quedaven 2. Això sí que van nomenar 3 més. Bé, compte tot això perquè jo vaig fer en una inauguració del Museu del MUA d'Alacant, Museu de la Universitat d'Alacant, vaig fer una col·lecció molt gran de 2 edicions de llibres. Uno de pintors, molts amics de València, que Manolo Bois, una muntada de gent, i va fer una exposició que durava
la memòria, la nostra memòria, alguna cosa així. I després un llibre també molt gran en tota l'obra de Sant Pere, perquè un vicerrector vam anar, i ell i jo, en el cotxe del rector a Santander, i li van comprar per a la Universitat d'Alacant a un col·leccionista les 192 obres de Sant Pere. I per això les tenim en Alacant, i vam fer una exposició en la inauguració del MUA i un llibre gros que vaig fer en tota l'obra de Sant Pere. Bueno, comento tot això perquè jo, que coneixia molt a Font Roig i ens reuníem molt en sa casa, i clar, era el primer any que estava ahí, vaig anar una vespre ahir a veure-lo, i havia vingut de París Eusebi Sempere, i el vaig conèixer ahir, i li vaig dir: Eusebi, Sempere, tens les planxes, les 11 planxes, les té el profe. No me digues, les vas recuperar totes, les vas estampar totes, les vas signar totes, i gràcies a mi, jo tinc 8 de les 11 gravats, no puc aconseguir les 3 que me falten. Però gràcies a vosaltres tinc les planxes, les 11 planxes i una que va fer a la filla d'un metge. Després les tenim totes en el MACA d'Alacant. Pues Alfons Roig era una persona excel·lent. Anaven tota la gent: oh, molt bé, en casa d'Alfons Roig, no, en casa d'Alfons Roig. Bueno, Alfons Roig anava a França, a París, era molt amic de la dona de Vasily Kandinsky, que la van assassinar en un robo en sa casa. I de totes maneres, de la família també, del pintor, de l'escultor este que té el nom, el Julio González. I de Julio González va portar 400 i pico dibuixos, i ens van reunir 28 persones en sa casa, entre ells estava Alfaro i molta gent d'aixina, i ens van passar tots els dibuixos, i després se lo vaig deixar, la família se lo vaig deixar, i després en una maleta, en un altre viatge, va anar a París i se lo va tornar a la família tots. Per cert, que quan van forar això, Espanya lo va comprar tot i els tenim en València, els 400. Les persones que cuidaven els forros tenien que anar-se de viatge, i entonces me van parlar de que me lo portaren a casa. I jo, amb molt de gust, va rebre així 12 o 14 dies al Font Roig, així. Van tindre moltíssims records, moltes coses, veia molt mal allà el pobre i estava molt malament. De manera que quan se'l van dur, a poc temps, molt poc temps, va morir, va faltar. Però vaig tindre així, i el meu amic Joan Moncho, l'escriptor, el que m'ha fet la biografia meva, va vindre així i va parlar amb ell i tal, perquè era molt conegut i molt apreciat. Vicent de casa li va fer una bona conversa, tinc unes fotografies molt bones, i al fons, i el Moncho va editar un llibre que diuen 77 mirades, i entre elles és una de les que vaig tindre en companyia d'Alfons Roig. De manera que d'Alfons Roig sí que se va portar molt bé, el que passa que estava molt mal, molt major. Tinc molt bons records. Reunim molt en Alfons Roig, era una persona excel·lent. I te podia contar una de les coses curioses, i és que en una volta que estava per la vespre en sa casa, i estaven soles Manuel Valdés i jo. Manuel Valdés venia un curs darrere de mi, dos cursos darrere de mi. Jo estava en quart i estava en segon. Pues resulta que va i mos diu ell: m'acompanyeu, que tinc sucre i tinc que pegar una caminata per la vespre. I anàvem per allà caminant, i per la porta del Sant Pio V de València, Manolo anava a la dreta d'ell i jo anava a l'altra banda. I li diu: don Alfonso, jo no vull continuar Belles Arts, no vull continuar Belles Arts. I vull que parlen la meva família i m'envien a París. I li diu: però Manolo, que vas deixar-te d'estudiar Belles Arts. Sí, jo me deixo d'estudiar Belles Arts. Bueno, pues, efectivament, ell va parlar amb la família i lo van enviar 7 mesos a París. I Manolo Valdés, que és un pintor, i van formar l'equip Crònica, ja te contaré, en casa d'Eva Mus, una companya meva, pues resulta que no ha passat de segon curs de carrera, però fíjate el que ha fet, una meravella. Igual que, per exemple, tenim un amic boníssim, un pintor magnífic, que vaig ensenyar a gravar i tot, que és Joan Castejón, que no ha fet res, perquè saps que en una manifestació que va haver en l'any 66, primer de maig del 66, en el carrer La Pau de València, doncs un tio que estava molt... li va pegar un espentó a un amic nostre, Monjales, i ell va pegar una castanya al tio, però a Castejón se'l van dur i li van posar 4 anys i mig, 4 anys i 2 dies de presó, i se'l va fer tot, va acabar, després de dos puestos, va acabar en Canàries, i per això va començar la seva dona, en Canàries, és Canària. Ara que ha anomenat Joan Castejón, mos ve a la memòria precisament el 1 de maig de 1967, que és quan es produeix aquella revolta estudiantil en la que hi ha un forceig
un forceig entre el pintor Monjalés, que va estar, el vam entrevistar fa poc, molt bé. Que va estar exiliat 44 anys a sí, Bogotà, exactament. I precisament en aquest moment i en aquest lloc està Joan Castejó, que li tira una mà a Monjalés per el motiu per el qual se'n pot fugir Monjalés, però a Joan Castejó, com acaba de contar vostè, el detenen. Bueno, de tot això que ens ha vingut a la memòria, perquè ens ho està contant, recordo el caràcter reivindicatiu dels estudiants dels anys 60, dels anys que vostè està acabant Belles Arts en València. Què és el que demanaven? Què és el que volien els estudiants? Mira, te vull contar una cosa antes d'això. Monjalés, que era molt amic meu, és major que jo, era molt amic meu antes de... quan jo estava fent la carrera, i després se va fer amic de Castejón antes d'ingressar a Belles Arts, pues curiosament en Monjalés, que jo no, ja feia temps que no veia, fa 3 anys, quan me van donar a mi el premi del 9 d'octubre en el Palau de la Generalitat, pues el de Art i Cultura me lo van donar a 2 persones, a Monjalés i a mi, els 2, una cosa curiosíssima. Però bueno, i claro, tenim fotografies junts i me'n recordava perfectament de tot. Mire, podria explicar-me quin ha sigut la seva, el seu punt d'inspiració en tota la seva vessant artística? El per què ha utilitzat pues, estorcs, el que jo estic veient en totes les seues obres és, són han sigut estroncs de ceps, estroncs d'olivera, l'anatomia humana. Explica'ns quin és el, la seva... per què aquesta font d'inspiració? Vale, pues... ja com a inspiració més una cosa. Jo sempre ja he tingut, al llarg de la meva història, una evolució, perquè sempre he fet volums. L'assumpte general és que, a part de dibuixos, gravats, pintures, etc., jo de xicotet, de prop, molt pronte, he tingut idea del volum, dels volums. I entonces, quan ja he evolucionat totalment i he arribat, ja fa uns anys, a concretar el que tu acabes de dir, jo me figuro en figures humanes, en figures humanes o en figures vegetals. Dels vegetals m'agraden molts pues, troncs, arrels i tot això que sigui vegetal, que a més té un volum. I jo manifesto l'estructura i els volums. I en quant a les persones humanes, masculins o femenins, pues, també m'agraden molts els volums. Però a més d'això, jo tenia un professor en la universitat que era un Ballarri, del que tinc una, Ballarri, del que tinc una so, tinc relació amb el seu fill també, el que estem. I resulta que Ballarri, que era una persona excel·lent, em va ensenyar tanta escultura que anaven a medicina a veure els morts i els músculs i tot intern. De manera que, a part de la meva capacitat per a veure les estructures i els volums, sobretot, pues resulta que això em va fer molt, molt, me va ajudar molt. De manera que de sempre, des d'entonces, jo tinc la possibilitat de fer figures masculines i femenines desnudos, del format que siga, des de així a xicotets, fins a 4 o 5 metres, el que vull dir, de memòria, sin necessitat de tindre model. Si no, tinc una, en la mentalitat, en la ment, totes les estructures, tots els volums i totes les postures humanes. I clar, això és el que m'ha fet fer dibuixos i sobretot escultures humanes també. I dibuixos també d'estructures que no té res que volen en Ballarri, però estructures vegetals. Per què? Perquè els volums i les estructures són les que m'inviten a desenvolupar pues, formes humanes i vegetals. Jo ara tinc una curiositat i és que quan vostè treballa en tot tipus de format, dona igual que sigui xicotet, que siga, bueno, espectacular, per lo que jo he vist fins ara. Quan vostè treballa les maquetes, havia anomenat antes que les, el tamany, sobretot en l'escultura gran que, de la Universitat d'Alacant, que va fer, era en poliespan? O no, l'eixa no era, la de formigó no? No. Hi havia una que vostè havia treballat en poliespan. Per fer sí, totes, plans. Totes les faig en poliespan. I les xicotetes també? Les xicotetes no, però les xicotetes les faig en cera, calenta, una estructura de ferro, i sobre ell vas pegant cera calenta i el model la mar de bé. I quan està modelat, entonces la cera
la faig un molde i la faig en escaiola. I en escaiola és que la que s'envia i me la poden fer, perquè l'escaiola inclús la retoque, la lige i la deixo perfectament acabat per a que me fa un molde i me la facin en bronze. Inclús també les que fan molt grans, una mà per exemple de 3 metres o 4 metres, tal, primer la faig en xicotet en cera, després agarre i me faig dos en escaiola. Una la guarde per retocar-la i me la faig en xicotet. I l'altra en escaiola la talla a trossos com si fos un chorizo, i cada trosset demana el poliestireno, que lo fabrican en la eixida d'Alacant, en trossos de 1,20 m per 1,5 m per 4 o 5 m, no me'n recordo, i envia-me 3 trossos, 2 trossos, el que faci falta. I entonces jo tinc un motor ahí que lo enchufe, no fa ruido, però tinc un cable i el talle com si fos mantequilla, una cosa. Me poso una màscara i entonces cada trosset d'aixòs lo amplien 20 o 30 o 40 voltes, dibuixat, i el tallen. I entonces vaig tallant tot, tiro una quantitat de porqueria increïble de sobre. I quan tinc tots els trossos fets, agarre un pegament que tinc en brotxa i los pegue tot. Una volta que estan pegats tots i he tirat tot el gros, no està, sinó que agarre, me poso la màscara una altra volta i con un cepillo de ferro rasque i tiro una quantitat que tinc que agarrar en pales. I una volta que està acabada l'escultura, no està acabada encara, perquè el que faig és fer-me un vidó gran de massilla i en una espàtula massillar-lo tot. Massillo tot, deixe 2 dies o 3 que se seque i en lija, lo lije tot i lo deixe, li pegue la volta i fa el mateix. Lo lleto de massilla, deixe que se seque i lo massille tot. I una volta que ja està sec i acaba l'escultura, és quan cride a la fundició, venen en un camió, se'l duen i me fan l'escultura. Una volta que està feta l'escultura, me criden, vaig a Madrid o València a la fundició, i es claven una via de tren, dins de l'escultura, de tren, i és fora un metro i pico, o més. I entonces jo vaig, poso un paper, per veure per on és, i per on és exactament, i la inclinació en un semicírculo graduat, la inclinació perfecta, perquè quan jo esto dibuixe perquè el fabriquen el pilar on va a clavar, que el puesto estiga en el puesto exacte i la inclinació de la guia en la mateixa postura. De manera que n'hi ha escultures que hem tardat, per exemple, esa d'ells, la mà de Sant Joan, con 4 grues, he tardat 8 hores en posar-la, del 8 matí, bueno, més de 8 hores, hasta les 8 de la vespre. I, sin embargo, n'hi ha altres, per exemple, la Brás, va vindre la grua, està la resina de pòsit dins d'això, i va, bum, i ja està, col·locada. O l'altra que he comentat, de Finestrat, que la vaig haver de posar en un helicòptero. Però és que té que entrar el tros de ferro, de via de tren, té que entrar en el puesto, en la direcció exacta i en la situació exacta. I aquest és el procés per a fer l'escultura. Molt interessant. No, és normal. Molt interessant, perquè no m'imaginava que vostè treballara, bueno, jo no s'ho perga, creia que els models menuts es treballava en fang roig. No, el fang no, perquè el fang, la cera funciona molt bé, la posa en un poal, cal fer l'aigua, que tinc un aparat a baix, i l'agarra blaneta, una miqueta calenta, però blaneta, i modela perfectament. Però el fang que jo feia quan era xicotet en fang, el fang és una altra cosa, i és que el fang moltes voltes l'emmeneixes i se trenca, i se cau, i això no... Sin embargo, quan se seca la cera pot manejar a fer el que vulgui, que no passa res. Clar, no mostra contraccions ni res i està exacte. Exacte. Sempre de la mateixa especialitat. Tot, parlant de com se fa, de què s'utilitza, que instruments, que sistemes d'expressió i tot això. És de formació de dibuix a molta gent. Claro, i en la facultat també, de veritat, sempre també. En la facultat era de geometria descriptiva. Claro. Eso no, era tot geometria. Tot geometria. Sin pisar de 10 metres cada classe. Tenia un alumne de Torrellano, que era al costat, i tenia 10 anys, el xicón, i dibuixava molt bé, en 10 anys no podem anar res, però com dibuixava tan bé i tan bé, va cridar al pare. El pare va dir, què passa, què passa? Diu, no, que el seu fill té dormit a la classe. No me'l fas a pintor, no me'l fas a pintor. Bueno, no me'l fas a pintor. L'any següent el crida una altra volta i dibuixava molt bé. Que no me'l fas a pintor. Bueno, jo el vaig ajudar molt, fins que va ingressar en Belles Arts, i en aquest moment, aquest xicón és el catedràtic de gravat, cap del departament de la Universitat de Salamanca. Té predilecció per alguna obra en concret?
¿Obra meua? Sí, señor. No. Sobre cap. No, no, no. Jo soc molt autocrític. I entonces me critiquen molt l'obra meua i entonces pues tinc obres que m'agraden una miqueta més i tal, però en general soc molt autocrític. No, perdona. No té predilecció per ningú en concret. No, el que passa és que tinc records de moltes, però records però no predileccions. Molt bé. Arcadi Blasco me vaig conèixer jo molts anys. Arcadi Blasco era de Mutxamel, de Alacant. El que passa és que fa molts anys que vivia en València, en Madrid. Bé, pues, tinc moltes coses, però bueno, me vaig a limitar al poquet. Uno d'ells és que en tres mesos, dos mesos després de morir Franco, en Oriola van fer una pintada en el barri de Sant Isidro de 40-50 murals de pintors molt reconeguts. Per exemple, no sé, estava Alfonso Albacete, que està en Nova York, encara que en Murcia viu, en Madrid, no, bueno, molta gent. I entonces això lo van organitzar ell, Arcadi Blasco, des de Madrid, i jo des d'Alacant, en l'ajuda de moltes amics i bones persones. Bueno, pues, per pagar tots els gastos d'això, ell, Arcadi, va fer una carpeta de serigrafies en Madrid, en gent importantíssima de Madrid. I jo em vaig encarregar de fer tres carpetes de serigrafies de persones molt conegudes, l'equip Crònica, molta gent que m'ho va en les tres carpetes. Entonces, esos lo van vendre tot i tot això va servir per a pagar tot el gas. Naturalment, quan vam començar a pintar, podia contar moltíssimes coses, però estaven perseguits per la policia. I ens demanaven una persona, una volta, antes de començar, van vindre motos i estaven en un bar els pintors i ens van tacar ahí. Va vindre el jefe a dir, a veure, què passa aquí? I jo, pues vamos a pintar. ¿Tienen el permiso del gobierno civil? Digo, yo lo he pedido y no me han contestado. Y como no me han contestado, pienso que efectivamente esto estaba... Y entonces Arcadi Blasco va y decía conmigo, pues no sé, pero esto no está claro y tal y cual. Arcadi va a comentar y va a decir a estos pintores que raro en todo es pot, que eran más de un centenar de pot de pinturas y se lo van a dur corrent. Entonces, parlant en él, resulta que me dio el nombre y digo, uy, yo voy a tener un profesor que se llamaba como usted cuando era joven y iba a la Rambla de Alicante a dibujar por las noches. Y dice, no me digas, era mi hermano. Y entonces el hombre se le va a bajar la cosa y va a llevarles motos y tal y va a desapintar. Yo solamente les pongo una condición. Si empiezan un mural, no hagan otro. Entonces vosotros me van a posar de acord y lo que fem una cosa. Es comenzar en uno, el deixaven a mitges i començaven un altre. I entonces van pintar. Bueno, en Arcadi Blasco tinc moltíssimes coses. No sols que després també més tard vam anar a l'Havana. Els dos van estar 9 dies a l'Havana. Ell coneixia un matrimoni, un magnífic ceramista també, allí, i van estar per la Universitat d'Alacant. Jo portava l'autorització per a firmar un contracte de col·laboració entre l'Havana i el Museu d'Art Contemporani de l'Havana i la Universitat d'Alacant. Que per fi la dona va dir que no podia firmar, que li faltava una exposició que jo no la tenia. I jo, pues, és igual, se queden con los papeles, lo redactan de nuevo y lo firmamos. Y efectivamente lo firmamos más tarde, 8 días o 6 días más tarde, en el Hotel Nacional, que es donde nos quedó nosotros. Por el caso, tengo muchísimas relaciones. Hem fet moltes coses juntes, moltes coses. Arcadi Blasco i jo no només coneixia la família, sinó que vaig conèixer també a la xicona, a la dona, simpàtiquíssima, amb la que va estar després de separar-se de Madrid. Precisament ells es van comprar una casa en Altea, es van alquilar una casa ahí al costat de la plaça i van estar ahí diversos anys, hasta que ella va comprar una casa i baix també, i tal. En fi, mira, tinc una barbaritat de records d'Arcadi, no només en això, sinó en col·laboracions que han fet, moltíssimes coses que hauria de fer un llibre de records d'Arcadi. Una exposició que eren tres pintors. Se titula Tres mirades, tres mirades, i tres pintors. I entonces resulta que com estaven apoyats molt per el director de Iberia, de Estados Unidos y Canadá, de Iberia de los aviones, Iberia. Bueno, y entonces me va a decir, oye, si quieres regresar a España directamente, regresa, si quieres regresar por Nueva York, por Nueva York. Y yo, vale, pues por Nueva York. Y entonces me van a pagar el viaje a Nueva York, ganar y tornar a España. Y entonces lo que sí que vais es, van a estar 3 nits en Nueva York, 4 días y 3 nits. Y entonces nos va a costar, porque van, digo, bueno, ya que ganemos a un puesto de tiempo, que ganemos a lo mejor. Un hotel
que van estar Mozart, el meu dona i jo, que ens costava en aquella època, que era molt, ara no els diners, però en tot, 87.000 pesetes cada nit sense desayuno. 87.000 pesetes sense desayuno, en front del Central Park, en la Quinta Avenida, al costat, aquí, front. Bueno, i per això pues, vam anar a Nova York, la meva dona, i per això van estar 4 dies i per això vam visitar a Manuel Valdés. Pepe Azorín ha fet més de 800 exposicions arreu de tot el món. No sabem si ha estat en la inauguració i en les exposicions de tots aquests llocs, però segur que ens pot contar alguna anècdota, algun record més entranyable d'algunes d'aquestes exposicions. Bueno, són tantes que te podien contar moltes coses, però no tinc memòria per tant. Quan van estar a Miami, que eren 3 persones, ho van passar molt bé, convidats, etc. Bueno, i després vam tornar per Nova York i tal. I exposicions, pues totes he anat. He anat a París, al Gran Palais de París, a moltes. He exposat en 10 capitals franceses, incluït, com te dic, el Gran Palais de París. I hi ha una cosa curiosa, i és que en una de les zones on vivia, on em vaig exposar, que no me'n recordo del nom, vaig fer una exposició que està després del Pirineu i ja cara a l'Atlàntic. Un dibuix meu li va agradar tant que se lo van quedar i l'han utilitzat, no sé si continuaran encara, com a símbol d'ell. Igual que en València, en la Generalitat, l'escut de la Generalitat, en la coseta damunt, això se lo vaig fer en l'any 78. 78. Bueno, pues l'han rectificat diverses voltes, però no m'han donat ni gràcies encara, però bueno, és igual. En França, en tots els puestos, 10 capitals franceses, incluït un que jo tenia un familiar, una germana de ma mare, en Toulouse, en la Cora Barañón, de l'Ajuntament de Toulouse, tota França. Però bueno, jo he anat a molts puestos, no solament d'Espanya, sinó d'Itàlia, de tal, a molts puestos. Tenia memòries ahí per escriure un llibre de puestos. Però també n'hi ha puestos que han anat d'esquadres i n'he anat jo. Per exemple, en Sud-amèrica, a Buenos Aires, han anat d'esquadres i n'he anat. He exposat allà. He exposat també en Xile, i he anat d'esquadres i tal. Aunque tinc obra en el Museu Salvador Allende de Xile. I també en Brasil, en Sao Paulo, també han anat d'esquadres i n'he anat tampoc. Però bueno, han anat molts puestos que han anat d'esquadres, i jo no he anat, però en molts puestos. Tinc moltes memòries perquè hem viatjat moltíssim a molts puestos de fer exposicions. A París sí, quan vaig posar en el Gran Palais també vaig anar. En fi. I tanta exposició, segur que la seva obra està en museus, en col·leccions públiques. Sí, moltíssim, molts. I també en col·leccions privades. Sí, sí, moltíssim. Li ve alguna al cap ara? No, moltes. Té la Diputació d'Alacant, per exemple, en aquest edifici que n'hi ha en Campoamor, l'ADDA en Campoamor, doncs la Diputació ha penjat un quadre meu de 3 metres que està en l'entrada allà, en el mapa. Però la Diputació, l'Ajuntament d'Alacant, totes les entitats, molts particulars, i en Madrid, el Museu d'Art Contemporani, jo què sé, en el Sant Pio V de València, que vaig donar una obra també. Bé, en molts puestos, però no tinc memòries per a dar-te tant, que són tants puestos que, bueno. Vale. Doncs si li pareix, com viu en Altea i viu segurament tan a gust, anem a pegar una volteta per este meravellós poble de la costa alacantina. És un poble... Pepe Azorín, vostè fa molts anys, ara ens direu quants, que viu a Altea, i per què ha triat esta població de... Doncs s'explica. Resulta que ja estem així 40 anys. Este any fa 40 anys. I Altea sempre m'ha agradat, perquè quan jo passava, que era jove, passava en autobús a València per estudiar, resulta que l'autobús tardava 5 hores des d'Alacant, perquè paraven en Benissa, i ahir anaven al bar i tal, i feien una parada, i tardava 5 hores, una valoria. Però passar per Altea sempre m'ha agradat Altea. I jo Altea després hi he vingut moltíssimes voltes, Altea. Però clar, quan vivim en Alacant, i l'avinguda Salamanca, en un pis estupendo, doncs jo hi tenia 2 estudis, un en Benito Pérez Galdós i un altre en Blai, doncs li dic a la meva, i si m'anem d'Alacant? Digo, no estàs bé? Me diu la meva dona, que si m'anem d'Alacant, digo, doncs no està bé, diu, per variar, espera un moment. Vaig a la delegació, pregunto quants punts feien falta per allà a Madrid-Barcelona-València i em va dir, Pepe, oblida, per allà a Madrid-Barcelona-València com a catedràtic necessites 40 punts. I és que per haver dit un carrer per guardar punts. Bueno, doncs resulta que torna a casa i em diu la meva, on podem anar? Diu, on vulguis.
d'Espanya. Per què? Perquè Madrid, Barcelona, València, que és el més car, fan falta tindre 40 punts, però jo tinc 84, el doble. I com em va vindre Altea? Perquè a mi sempre m'ha agradat Altea, sempre. Però, clar, dic a una dona, de vindre a un poble xicotet, a mi jo no haurà volgut, però la meva dona, els primers anys de la seva vida, els primers 12 anys, ha estiguat en l'olla d'Altea. Bueno, anem a Altea? Sí, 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 sí. Presentem la paper, tots els papers, i la plaça me la donen els 3 o 4 mesos, però al dia següent a buscar casa. Van trobar tres cases a dalt, unides, però no juntes, no unides. No? Eren de José Luis Borau, la vaig comprar ell, després vaig comprar una quarta, van estar en un any d'obres, i van tindre que llogar a un pis, perquè m'havien donat la plaça. I des d'entonces estem en Altea. Estem en Altea i és un puesto agradabilíssim, estem contentíssims, vivint de l'Altea hem viatjat moltíssim, però viure així, la gent és una passada de persones estupendes i me lo passem molt bé, estic molt content. I, bueno, Altea no sols l'ha triat Pepe Azorín i la seva família, també ha sigut una població on han viscut personatges molt mediàtics i molt estimats, sí, sí, per tot el món, com Marisol i Antonio Amadeus. Sí, eren molt amics. Quan van vindre, la Maria, fa 40 anys, tenia 4 anyets, eren molt amics, corria per casa, en fi, molt amics. Van tindre una relació molt gran, molt gran. Tinc regals de Marisol, perquè quan van vindre tenia una tenda d'antiguedats allà baix, després la van tancar i van obrir una pizzeria, van anar a la inauguració en la pizzeria, tenim fotografies en ells, en la pizzeria, molt bé. Però van separar fa 28 anys, se van separar i ja no van parlar. Antoni, jo vaig estar en la seva mort. Va vendre la casa, que ara passarem per la porta, la casa, a una parella de Miami, i després, pues no res, quan va morir Antoni, la cendra d'Antoni l'han tirat la meitat en Altea i la meitat en l'Havana. Si li pareix, passem per davant de casa d'on vivien ells. Ara passem, sí. Thank you.
un honor, un gran honor, la sorpresa que m'han donat tots, incluït la meva família, que ja sabia de què anava l'assumpte, però jo he vingut així, fins entrant per la porta, que pensava que el que fèiem així era la reunió que fem habitualment en València, de la Junta de Cultura de la UGT, de la que estic contentíssim de formar part fa 22 anys. Bueno, doncs moltíssimes gràcies a tots, no tinc més paraules. Podia dir això de que val molt més una imatge que mil paraules, però no. Estic agraït a tots per la vostra assistència i per la meva sorpresa enorme que m'heu donat. Gràcies a tots.